Aritmos, partner Platinum de Sage, líder en ERP i solucions tecnològiques especialitzades per a la gestió d'empreses del sector agroalimentari, patrocinador principal d'aquest podcast. Aritmos, 40 anys sembrant innovació i tecnologia per fer créixer el teu negoci. Som Rurals, un podcast sobre el món rural des del món rural, amb Albert González Farran. Avui anem al museu Morera de Lleida, concretament. Fins al 31 de maig hi ha obert el projecte expositiu Contrapastoral, Art i Pagesia. Es tracta d'una proposta artística, col·lectiva i molt heterogènia que interpreta i reinterpreta la nostra pagesia. Des de la seva idealització més tradicional a la crítica més contemporània. L'exposició és una aposta per analitzar el camp català des de diferents vessants, però per acabar criticant d'una forma molt subtil algunes de les injustícies més enquistades, els masclismes, el despoblament, la invasió urbanística, les tensions econòmiques. És l'art al servei del món rural. El comissari d'aquest projecte, d'aquesta exposició al Museu Morera, contra Pastoral, Art i Pagesia, és en Pau Minguet. El Pau Minguet està molt vinculat a que és el Pardal de Gramunt, una sala d'exposicions contemporànies, i no sé si és aquesta vinculació amb el món rural que va fer néixer aquest projecte al Museu Morera. Com va néixer, Pau, la idea de crear aquest macroprojecte del món rural aquí amb aquest museu de Lleida? Sí, bé, és evident que la feina d'aquests últims anys a Gramunt i sobretot centrat en la figura de Viladot, que és un personatge que sobretot literàriament va tractar molt el món rural, doncs ha afectat la construcció d'aquest projecte. Però també pensant una mica amb la trajectòria professional que he tingut els últims anys, doncs també m'he anat adonant que he anat fent diferents projectes on una mica el resum podria ser d'intentar lligar el món rural amb l'art contemporani. Llavors una mica aquesta exposició jo crec que és com una mica el resum o la síntesi d'una mica aquestes dèries d'haver intentat lligar aquesta ruralitat amb la creació contemporània i en aquest cas fer-ho al Morera des del món de l'art, o sigui, com el món de l'art ha vist la pagesia i com l'ha vist des de finals del segle XIX fins al present, i aquesta pagesia que no és dòcil ni bucòlica, sinó que té contradiccions, que té problemes, que té dubtes, una mica diria per aquí. No deixen de ser, encara que sigui Lleida ciutat, Lleida capital, no deixa de ser la capital de la demarcació de Lleida, que és la demarcació pagesa per definició. Tu creus que aquest projecte és traslladable a una ciutat com Barcelona o fins i tot com Madrid? Tindria un encaix? Tindria una rebuda? Bé, jo crec que segur que sí. El que passa és que també hem de ser conscients que aquí es necessiten les complicitats de les institucions i, per tant, també agrair que en aquest cas el Museu Morera hagi sabut abanderar-se d'aquesta realitat pagesa que té la ciutat de Lleida, com bé comentaves, i per tant que hagi acceptat el repte de fer un projecte potser una mica agosarat i d'abanderar-se en aquest sentit, de dir, ostres, som un espai cultural però que també aposta per reflexionar sobre una realitat territorial que tenim al nostre voltant. Però evidentment les grans ciutats del país o de l'Estat o de més enllà també podrien ser susceptibles d'acollir un projecte així perquè en el fons la pagesia també afecta les grans ciutats. Estic aquí enmig de l'exposició parlant amb el Pau Minguet i clar, vaig veient que aquí hi ha una amalgama d'autors, entre autors supercontemporanis, autors fins i tot joves i d'altres que aquí veiem Guinovars, veiem Leandre Cristòfols, veiem Ton Cirera, veiem Antoni Tàpies i a més no estan ordenats d'una forma cronològica, ara m'ho explicaràs, estan com barrejats. És un encert barrejar estils i generacions tan diferents? Home, això fa mal que ho digui jo, no? Bueno, t'ho diré d'una altra manera. M'ho pots argumentar o defensar la manera de com s'ha unit tota aquesta barreja?
Bé, una mica la idea era no fer una exposició cronològica perquè justament amb aquesta idea del contrapastoral, de buscar aquests contrapunts, aquestes contraposicions entre peces del passat i entre peces del present, doncs el que ens obligaven és que a nivell cronològic haguéssim de barrejar totes les peces, no? Llavors, doncs, l'exposició està organitzada en 6 àmbits, que potser són àmbits més temàtics, i sí que és veritat que dins d'aquests àmbits doncs, hi ha una mica doncs, aquesta barreja de tècniques, de disciplines, de cronologies que fan que potser en algun punt sigui una exposició una mica eclèctica, però que en el fons no, les peces treballen d'un bé comú, que és aquesta tesi de l'exposició, que no pas a vegades no treballen des de la seva pròpia individualitat, sinó que participen d'aquesta idea col·lectiva. Llavors, en aquest sentit, el que ens interessava era això, no? Anar del passat cap al present i del present cap al passat indiscriminadament i sense cap mena d'impediment, no? No, i a la vegada també aquestes combinacions es fan també de forma estètica, és a dir, hi ha imatges de la part bucòlica, diguéssim, del món rural. Ara mateix estic aquí davant d'uns Vancells, Rostolls i Boires, de 1913, una pintura molt... No sé si és la definició, però la veig una imatge estèticament bucòlica, però d'altres molt més dures, com les imatges fotoperiodístiques o les imatges del canal de Serós. Clar, aquesta contraposició forma part del títol de l'exposició, no? Sí, una mica és aquesta idea que et comentava. De fet, d'aquí també ve el títol, no? La contrapastoral. De fet, el gènere pastoral és aquell que en la literatura i en altres manifestacions artístiques el que fa és idealitzar el món rural, el món camperol, el món pagès. I justament amb aquest contrapastoral doncs, el que preteníem era justament això, no? Fer servir aquestes obres potser més contemporànies per posar en tensió justament aquestes més romàntiques, més bucòliques que comentes. De fet, ara que comentes el del Vancells, no, d'aquests rostolls, estan també al costat d'una peça de Guinovart que justament són uns rostolls cremats, no? Que ens podrien portar cap a aquests incendis de sisena generació que han tingut els estius, de com es gestiona tota la campanya de sega en un món de canvi climàtic. Bé, ara estic aquí apuntant algunes idees, però una mica sempre generar aquestes tensions entre aquesta peça del passat i la del present. I parlant de contraposicions i contrastos, l'últim espai de l'exposició es diu Camp Ciutat, que és l'eterna rivalitat o l'eterna què? Vull dir, estem oposats, estem contraposats o enfrontats o agermanats? Jo crec que cada cop hi ha menys diferència, de fet, no? És veritat que el món rural conserva unes particularitats que les ciutats potser ja no hi són, s'han anat perdent, però també és cert, no? Que el món rural cada vegada té maneres de fer i d'entendre la seva realitat d'una manera més urbana, no? Des de la xarxa de telecomunicacions, viàries, tecnològiques, que quasi tots els pobles de Catalunya, per més petits que siguin, tenen fibra òptica. Podria ser un exemple de dir, ostres, hi ha una sèrie de pràctiques en aquest món globalitzat en el que vivim dels quals els pobles no se n'escapen tampoc, no? Llavors, de fet, aquí també indicàvem en el text de Sala, hi ha una cita de l'Ildefons Cerdà, l'urbanista que va fer l'Eixample de Barcelona, que ja al segle XIX ell comentava que calia ruralitzar les ciutats i urbanitzar el món rural, i una mica el paradigma és que possiblement les ciutats el que han fet és urbanitzar-se encara més, i el món rural també en certa manera s'ha urbanitzat, no? O sigui que, per tant, d'aquesta premissa que deia Cerdà, el que no s'ha fet és ruralitzar la ciutat, i sembla que aquestes lògiques més neoliberals i més capitalistes i més globalitzants, el que han fet és que el món rural cada cop sigui més urbà i que el món urbà cada cop sigui encara més urbà. Però no em negaràs que el posicionament d'aquesta exposició és eminentment rural, és a dir, una defensa del món rural, no? Sí, una defensa, però també crec que una defensa i també una crítica cap al món rural. Vull dir, no tampoc pretén ser una exposició que blanqueja el món rural o la pagesia, més aviat aquí el subtítol de contrapastoral, art i pagesia, no art i ruralitat o art i món rural, sinó pagesia, l'ofici del pagès, també per mostrar-ne els paranys que té el propi ofici, les contradiccions, les problemàtiques que generen els propis pagesos. Vull dir que és una exposició que, evidentment, es posiciona a favor d'unes maneres de fer rurals, agrícoles, d'una manera evident, però que tampoc pretén romantitzar la feina del pagès. Hi ha pagesos que també participen i que són, en certa manera,
còmplices o víctimes o també culpables, no? Per dir-ho de manera així una mica més contundent, doncs de perpetrar certes pràctiques que, com a mínim des del meu punt de vista, doncs, tampoc són favorables del tot per aquest món rural que tenim. Aquesta exposició a qui va traçada? Quin és el públic objectiu? Són la gent de Lleida, la gent del món rural que ja ho coneix o una mica de tot? Ja suposo que em diràs una mica de tot. Però m'agradaria que focalitzéssim en un públic en concret. Quin és el target? Bé, aquí una mica estem condicionats, no, primer de tot, pel museu on ho estem fent. Jo crec que el Museu Morera és un museu, evidentment, de Lleida, de la seva província, però és un museu de país. Per tant, crec que seria important, no, que la resta de Catalunya, fins i tot de l'Estat, fins i tot de més enllà, se sentís seu aquest museu i sapigués que veni a veure aquesta exposició i aprofitar per veure tota la col·lecció del museu. Doncs no és una cosa merament lleidatana, sinó que és un projecte de país. I després jo crec que també aquí tenim un avantatge o un repte, no? Que és de dir, ostres, ja que estem fent una exposició tan temàtica, jo crec que el que serveix justament és doncs, per això, no? Intentar captar dos tipus de públic diferents. En primer lloc, el públic que ja està més acostumat a visitar museus i que pot trobar doncs, de cop una temàtica que normalment no es troba dins dels museus, i per altra banda, doncs, intentar ser un reclam perquè tot el món de la pagesia pugui sentir interès per anar a conèixer aquest projecte i de passada doncs, pugui conèixer també el museu. Dic tot el món de la pagesia, que no utilitzar un reclam, o que l'exposició sigui un reclam pel món de la pagesia, no vull donar a entendre pas que els pagesos no van als museus, Vull dir, segur que n'hi ha que ja són usuaris del Museu Morera i de molts altres, però sí que és veritat que potser hi ha un públic que no està tan acostumat a visitar museus i que aquesta exposició li pot suposar un reclam per començar-ho a fer. I, per tant, jo crec que també seria important que això passés. Aquesta exposició acaba el 31 de maig. Després què? Tenim possibilitats de traslladar-ho a ciutats més grans o fins i tot a comarques? Hi ha alguna idea o s'acaba aquí el recorregut? Bé, això és una cosa que no depèn només de mi, sinó només del museu, de tots els prestadors que ens han deixat obra, que és una exposició molt col·lectiva i no només artistes, no? Els mateixos artistes ens han deixat peces, sinó altres institucions com el Museu Nacional, el MACBA, la Fundació Banc Sabadell, molts prestadors. Llavors sempre és complexa, no? A vegades intentar fer que l'exposició rodi. Podria ser una cosa que intentéssim perquè no acabés aquí el projecte, però vaja, ara mateix tampoc em puc aventurar a dir-ho. Sí que és veritat que a vegades les exposicions són coses que són artefactes, no? Que transcendeixen i que en el fons quan un cop han acabat d'existir en la seva sala d'exposicions, doncs a vegades en queden alguns testimonis i en aquest cas també doncs, deixem remarcar que justament fa 2 setmanes després d'inaugurar l'exposició vam també poder presentar la publicació que s'ha fet amb motiu de l'exposició, o el catàleg, diguéssim, que això també és un element doncs, que pot servir, no? Perquè el projecte tingui continuïtat i en quedi doncs, una mica aquest testimoni quan la sala del museu doncs, ja aculli un altre projecte expositiu. Seu esforç. Sembla com si comprengués l'inaudit de la lluita que sostenim per a que l'abundor de fruits que ens ofrena pugui mitigar quelcom les restriccions que tota guerra imposa. Som en un dels espais de l'exposició contrapastoral i és un espai titulat El Camp Rebel. Aquí es mostra la faceta combativa del sector pagès i sota la banda sonora d'uns documentals de la Generalitat durant els anys de la Guerra Civil coincidim amb 2 creadors actualment contemporànies, tot i que jubilats, tècnicament, encara estan força actius. L'il·lustrador Paco Armengol i el fotògraf, fotoperiodista Lleonard dels Ams. El Paco Armengol exposa en aquesta exposició una sèrie de dibuixos, de vinyetes, publicades al diari La Mañana, especialment durant aquell període on va haver més mogudes, més revoltes pageses. No sé quin volum tens actualment comptabilitzat de vinyetes dibuixades al llarg de la teva carrera, Paco, però podem dir que aquest període de revolta és un dels més intensos amb el teu aspecte artístic a l'hora de dibuixar vinyetes inspirades en el món pagès? Va ser una etapa molt interessant, molt potenta, sí, és veritat, però estem a països tenim moguda permanent, sempre en diferents aspectes, però en el que respecta a aquest tema, aquesta moguda va ser forta, però no ens oblidem que la moguda està encara, no s'ha solucionat cap dels problemes que reivindica la gent, la gent del camp, diguem.
El tema, jo tinc el privilegi ara de viure a un poble petit, que és Maldà, i o sigui, jo faig el tallat amb els pagesos del poble cada matí, encara que parlem de temàtiques molt diferents, tu veus la problemàtica, tu veus com viu la gent del camp la situació i la problemàtica. El que passa és que jo tinc l'agravant que el tema d'aquest conveni o tracte amb el Mercosur me toca per ambas bandes, m'entens? Claro, no. Pels seus orígens. Claro, perquè entres al bar i a vegades te miren de mala manera com si jo hagués fet la proposta de fer un conveni amb el Mercosur. Jo tinc el meu cor, però el meu cor és... Jo soc un català nascut a l'Argentina, clar. És cert que ara que estàs a Maldà, doncs, tens els teus continguts, encara estàs actualment dibuixant per la Mañana, els teus continguts són més rurals que abans? Hombre, podria ser, perquè a vegades la gent, quan vingui a la capital, perquè s'ha de venir a la capital, al metge o a la gestoria o al banc, gent pel carrer te pregunten, home, ja no fas acudits de la problemàtica que tenim a Lleida. Claro, és bo fer l'acudit d'una temàtica que tens a prop. Jo fa 9 anys que estic vivint a Maldà i el Maldà és el món rural, totalment rural, en un poble petit de 200 i algo habitants. Per tant, això condiciona molt això. Sí que ara la comunicació, la informació t'arriba per tot arreu i de tot arreu. Claro, viure en un lloc determinat te fa veure o analitzar el problema de més a prop, perquè tu sents la gent del poble, pagesos, la majoria, parlant de la seva problemàtica. I aquí el teu posicionament, vull dir, tu sempre et posicionaràs a favor del sector pagès. Una vegada me vaig posicionar a favor de los indis i així no he anat a l'Argentina, no? M'he posicionat a favor de la república i així hem quedat. Per tant, sempre amb els perdedors. Sempre amb els perdedors. O sigui que estic acostumat, no m'agafa això. El que passa és que, clar, amb el camp que tenim, amb tot el que tenim al voltant, vas a un gran magatzem i te trobes fruita o verdures de no sé on, que ha fet milers i milers de quilòmetres de transport i això fa mal, fa molt mal. Anem a descriure una miqueta alguna de les il·lustracions que hi ha en aquesta exposició que ha fet el Paco Armengol. Una es veu un tractor amb una carreta plena de documents administratius que simbolitzen la burocràcia. Amb una altra hi ha un puny sortint de dins de la terra, un puny de lluita obrera però bastant enfonsat ja. Les estrelles de la Unió Europea fent malbé un pneumàtic d'un tractor. Aquest d'aquí, que em sembla que és penjar banderes i arrencar arbres, és així? Sí, claro. Aquí tens un camp de banderes perquè tirem molt de simbologia últimament i entonces, claro, al pagès ningú le soluciona o se preocupa dels seus problemes. El tema de la burocràcia en la pagesia és un autèntic escàndol. O sigui, això lo sento cada dia al bar quan vaig a fer el tallat, cada matí. O sigui, la enorme quantitat de paperassa que s'ha de presentar a l'administració. I el pagès o el treballador del camp a vegades no té temps. No només que no té temps, sinó que ha de pagar una gestoria o algú perquè li faci tota la tramitació. I això és una aberració. El tema de los intermediaris, entre lo que le pagan al pagès per la fruita i el preu que te lo trobes al supermercat, aquí algú s'ha quedat una pasta enorme pel camí de peatge, no? Una de les coses que més em sobten o fins i tot m'agraden del Paco Armengol és que fas vinyetes amb molt poc text. Això és perquè saps dibuixar molt bé i saps perfectament passar el missatge al lector o és que deixes una part oberta a la interpretació del que... Sí, igual és una pregunta per al meu psiquiatre, més que per a mi. Jo estic convençut que la imatge parla molt més que la paraula. Però, clar, la vinyeta, si no té paraules, sempre procuro, a vegades és inevitable perquè necessites fer un joc de paraules amb alguna declaració. Però les imatges parlen per si mateixes. O sigui, la imatge, aquella cèlebre frase de que una imatge val més que 1000 paraules, jo me lo crec, això, des de sempre, i procuro. I entre nosaltres, el que passa que no lo puc dir públicament,
l'estalvio feina al corrector o a la correctora, m'entens? Perquè el meu català és de la Pampa, m'entens? I el Lleonard dels Ams també exposa en el mateix espai, el Camp Rebel, però, curiosament, no amb imatges en una de les èpoques més actives en protestes pageses, sinó amb imatges dels anys 80. Són concretament dues imatges de protestes de pagesos davant d'una oficina de la delegació de la Generalitat i una protesta de ramaders a plena carretera. Primer de tot, el que comparteixo també com a fotoperiodista amb el Leo és potser les mobilitzacions pageses i ramaderes són molt agraïdes per un fotògraf, són com un regal pràcticament, no? I tant, i tant, i tant. La veritat és que sempre, clar, vaig estar 37 anys al diari Segre i clar, sempre que havia mogut des d'Unió de Pagesos, perquè, clar, llavors, en aquest temps dels 80, principis 90, sobretot era Unió de Pagesos la que tenia més força, no? Llavors, clar, sempre era agraït perquè quan demà hi ha mani de pagesos, sabies que tornaries amb diverses fotos que segur... Fotos de portada. De portada, estàvem parlant sempre de fotos de portada. Però a més que, clar, és que anaven a totes ells. Anaven a totes. Veies, per exemple, aquí, amb aquesta que està una dona entrant. Això és la delegació d'Agricultura aquí a Lleida, al carrer Camp de Mar. Tot ple de pomes, no? Tot ple de pomes, clar, perquè abocaven tot un tractor, tot el remolc, tot ple de pomes allà dins. I me'n recordo que aquesta senyora no volia entrar perquè diu, home, això, com puc jo entrar? I no li van quedar més nassos que entrar. Dos Mossos d'Esquadra ajudant-la per passar, però clar, no podia apartar les pomes. Això potser és una imatge dels efectes de les protestes dels pagesos sobre la població civil o els funcionaris, etc. Això és el que la gent de ciutat se troba quan hi ha les protestes aquestes. Si no, no passa res. Aquestes coses passen així com els de Barcelona, que ara no es tanquen les carreteres. Què passa aquí? Es comencen a preguntar coses a vegades. No, perquè és que, clar, de manera que estan ells, és veritat, tota aquesta paperassa que tenen que fer és tremendo, és tremendo. És que jo no sé com estan ofegant tant el pagès i el camp. Jo crec que hauria de ser tot el contrari, facilita una mica tot la paperassa, perquè si no, no poden ser. O sigui, és que han de ser de tot, a part de pagesos, han de ser administratius, clar, porten una empresa que comporta molta feina, no? I cada vegada la fruita se paga menys al pagès. A la vegada que són imatges molt gràfiques, molt visuals, molt agraïdes per un fotoperiodista, tampoc no han evolucionat gaire, no? Em dóna la sensació que aquestes imatges que veiem en blanc i negre exposades aquí al Morera del Leo podrien ser actuals. Per tant, no ha evolucionat la protesta pagesa, no? No molt, la veritat. El que sí que, per exemple, amb aquesta altra fotografia, que es veuen, clar, abans anaven, que ara no ho fan, anaven amb vaques. Quan hi havia protestes de lleters o amb vaques, i clar, les vaques, la veritat, ho passaven malament. Perquè aquí, per exemple, s'estressaven molt i les pobres vaques anaven, clar, i rebien pals. Avui en dia ja no està tan permès. No està permès i també els ramaders tampoc les porten perquè s'entén que no podia ser, però abans portaven les vaques. I quan hi havia hòsties, reveia la vaca, rebeies tu, reveia el pagès... Bueno, encara s'han vist amb alguns conills darrerament, també. Sí, amb alguns conills, sí. No sé si et dona la sensació que enmig de protestes, fotografiant protestes, hi ha massa nivell de testosterona, o també es creixen davant de les càmeres. Quina és la resposta que les mobilitzacions pageses siguin més físiques i més brutals que no pas una manifestació de professors? La veritat és que ells surten a totes. És que sempre sortien a totes, vull dir que ho tenien clar. Ho tenien clar perquè sortien a totes, per això sabies, demà me'n vaig a fer això. Jo no feia res més, perquè no sabies les hores que podies estar. Començaves a les 6 o les 7 del matí i te podies quedar a tornar al diari per la tarda. Dues coses pels dos artistes que tinc aquí ara. No sé si, adonant-se de que les vinyetes i les fotografies continuen sent les mateixes des de fa 20 anys o 30 anys enrere fins ara,
els pròxims 30 o 40 anys continuaran sent les mateixes il·lustracions a l'hora d'exposar la protesta, o hi ha una porta a l'optimisme? Quino deia que a ell li feia mal veure que les coses que plantejava Mafalda als anys 60 ara no només que no s'havien solucionat, sinó que eren més greus. Però de qualsevol problemàtica ens trobarem aquí en moltes manifestacions artístiques, oblidem que això ve de dalt, o sigui, que quatre espavilats fan el seu joc d'escacs, diguem, jugant això. Claro, se mou molts diners portant pomes de la Xina o el baricoc de Mèxic o taronges de la Índia. Molts diners en joc. O sigui que, claro, como digo el Leo, o sea, no queda una altra que sortir al carrer i muntar el pollastre. Jo, a aquesta alçada de la meva vida, mira que sempre he intentat ser optimista, però veiem un panorama que no pot ser optimista. Tu creus que amb personatges amb el poder de Donald Trump o el Netanyahu o el Milei o tota aquesta gent, tu creus que la solució passa per aquestes polítiques tan bèsties de només fer negoci, només el que importa els diners i nosaltres, o el poble, o el carrer, no importa, o sigui, les da igual, no les preocupa. Per tant, jo crec que tindrem motiu per sortir al carrer sempre. Per acabar, esteu en una exposició rodejats d'obres de Leandre Cristòfol, Antoni Tàpies, Guino Bart. Què se sent un artista com vosaltres encara en actiu davant d'aquest projecte? Jo, la veritat és que l'exposició, no sé si està bé que ho digui jo, és molt potenta. És molt potenta i té un nivell molt alt. La veritat és que jo, quan vaig veure de qui estava rodejat, em vaig quedar sorprès. I dic, ostres, quin nivell, no? La veritat, i jo estic molt, molt content de formar part d'aquesta exposició, la veritat. Jo volia aprofitar per felicitar el Pau Minguet, que porta molts mesos treballant per això. Ha fet un discurs i una selecció d'obra realment brutal. I compartir cartell amb aquesta gent que trobem aquí és un luxe i un honor, però en el cas meu la fotografia és com socialment més respectada, però la vinyeta humorística, o sea, és la dignificació d'un gènere artístic, periodístic, que a vegades hi-hi-ha-ha, no veuràs mai en cap diari del món un ninotaire participant en el Consell de Redacció decidint a veure què notícia va primera, qual va... No, ninotaire, hi-hi, ha-ha, hu-hu, però resulta que després molta gent retalla la premsa, si és que queda algú que compra premsa encara, retallen el diari i te vas a alguna cafeteria o alguna, me parece, o oficina de l'administració, un retall de la vinyeta i no l'editorial del director del diari corresponent. I això és un orgullo i satisfacció, com deia el gran estadista. Perquè és molt visual i entra també molt per... Claro, perquè la imatge és molt potenta i perquè parla per si mateixa i és més digerible. O sigui, clar, tu dius molta cosa en una vinyeta, no? I, claro, un periodista o un articulista necessita redactar i argumentar, sí, amb més fundament que jo, segur, amb tota seguretat, però jo, claro, tinc l'avantatge que el mateix passa amb la fotografia. Una fotografia diu molt. I la decisió de què fotografia publiques diu per un costat o per l'altre, perquè això sabes que y entonces el tema de la imatge té una entrada mucho más inmediata, mucho más ágil. No, i a més, també agrair que el Museu Morera, la veritat, tindré aquest espai a Lleida, obre moltes portes a fer coses més. I amb aquest tipus d'exposició jo crec que el Museu Morera ha guanyat un tanto tremendo. Sí. Aquest so que ara sentim és el d'uns aerogeneradors instal·lats entre els municipis de Belltall i Solivella, a la Conca de Barberà.
Són els populars molins de vent que han anat proliferant pel territori i que han estat motiu d'interès artístic per part de Paula Artés i que han estat inclosos al projecte col·lectiu de Contrapastoral, sota el títol El negoci del vent. Paula, amb quin objectiu, primer de tot, vas dissenyar aquesta instal·lació audiovisual? Bé, per mi era molt important que l'espectador entengués la magnitud de lo que són els molins de vent, no? Tant visual com sonora, que de fet m'ha passat amb alguna altra instal·lació que hem fet de la peça que hi ha hagut gent que m'ha dit hosti, no sabia què feia aquest soroll, no? I és com, clar, perquè mai t'hi has atensat tant, no? Mai has estat tan a prop d'aquest monstru, en aquest sentit, també. Clar, el títol és molt suggerent, fins i tot condueixes una miqueta a l'espectador perquè sàpigui més o menys quina posició prens tu, el negoci del vent. És una denúncia, entenc. Sí, jo vaig començar, és un projecte que de fet està en curs encara, que segueixo amb la investigació, perquè vaig començar a investigar-lo en el seu moment a la zona de Belltall i després em vaig posar a investigar les proximitats com per aquella zona just on va haver-hi l'incendi a Santa Coloma de Queralt el 2021, crec que va ser, on jo vaig començar a veure que no només era sobretot en aquelles localitzacions, en aquells entorns, que no només era passar a una energia renovable, sinó que hi havia molts altres elements dins de tot l'entramat. Sí. Ara veurem com encaixa això dins el que és el món rural, que sembla evident, però ho haurem d'explicar, però cal precisar que la Paula Artés és una fotògrafa i artista especialment compromesa amb aquests grans projectes energètics pensats com a estructures de control sobre el territori i la seva riquesa, no? No sé si ho he descrit bé, però el que m'agradarà saber de tu com a artista i com a militant d'aquest posicionament és saber si és una batalla que el món rural ja té perduda o està perdent. Hosti, espero i desitjo que no, però sí que és veritat que és una que jo que he viscut durant molt de temps en un entorn rural veig molt com es prenen moltes decisions moltes vegades des de la llunyania de conèixer i de palpar i entendre tot el que comporta aquests entorns, no? I que a vegades potser es prenen o s'han pres moltes decisions mirant sobre mapa, però no trepitjant terreny, no? Llavors crec que és una cosa que jo mateixa també amb els projectes intento fer molt que hi hagi una investigació prèvia, però després trepitjar el terreny, parlar-ho i compartir-ho amb les persones més afectades per entendre més i poder com expressar i volcar en els projectes aquestes idees i aquestes preguntes i dubtes que a mi em sorgeixen investigant-ho, no? I jo crec que el que m'he trobat amb aquests espais on hi ha molta gent crítica sobre si volem energia renovable, però de quina manera, no? Jo crec que segueix havent-hi molta gent crítica i crec que no està tot perdut. Fins a quin punt el món rural, des del teu punt de vista, ha de ser solidari amb una idea de país que, tot i que segurament no el tenim del tot equilibrat, ha de ser al final, una idea de país, no? Com podem ser solidaris sense estar destruïts a nivell de recursos, no? Quin és l'equilibri? Quin és el teu posicionament com a persona, com a activista? Sí, és molt bona pregunta. De fet, jo sempre he fet el comentari de volem energia renovable, estem tots d'acord amb això, crec, d'entrada, però com la volem? Perquè volem que entorns com Belltall, per exemple, que tenen la quantitat de molins de vent que tenen, que no són necessaris per l'energia que ells necessiten, estigui proporcionant energia per a altres entorns, però després, per exemple, al Tibidabo no tenim ni un molí de vent, no? Aleshores, era com aquesta dicotomia entre igualtat i equitat. Potser, si et poses a mirar sobre el mapa, te n'adones que Tarragona i Lleida sempre, no? Les nuclears, els molins, acaba sent tot el mateix per molts motius. El sol és més barat, etc. Però per què el sol és més barat? No? Qui està decidint tot això? Per què, per exemple, amb el parc que s'està intentant projectar a Roses, no? El parc de Tramuntana dins de l'aigua, que és algo diferent, no? Però també té oberts molts debats en aquest sentit.
te n'adones que obre uns altres debats pel preu del sol, també, no? I per les empreses vinculades, i pel moviment turístic. Vull dir que crec que és algo que incumbeix com molts elements, no? I que no és fàcil en aquest sentit, no? Que és com, vale, volem renovables, però com les volem? On les volem? Qui pren les decisions? Per què aquí? Per què d'aquesta forma? No dic que sigui algo ni blanc ni negre, perquè és molt complex, òbviament, però que ha d'haver-hi més pensament crític i més debat tant polític com social de prendre aquestes decisions i que moltes vegades es prenen des d'una direcció molt concreta i quasi sempre és obviant a la mateixa part que són els més afectats, sempre. Com a artista, com defenses l'ús d'aquesta disciplina de la fotografia i en general l'art en si, per crear aquest debat? És efectiu i els canals que utilitzes, no només els mitjans de comunicació, sinó les sales d'exposició, les galeries d'art, no? Com justifiquem i com defensem l'ús de l'art per fer aquest tipus d'accions i fins a quin punt poden acabar canviant sensibilitats, si realment es poden aconseguir? Sí, mira, de fet és una conversa que vaig tenir fa poc a Mallorca, amb una exposició que estic fent ara amb una comissària d'art, amb la Laura Terré, que parlàvem d'això, no? Per mi és molt important, no? Si al final jo com a artista decideixo quines fotos faig, quines peces faig, des de quin punt de vista miro, l'objectivitat no existeix, vull dir, sempre hi ha una mirada subjectiva darrere i una presa de decisió. I sí que és veritat que per mi crec que hi ha certs temes que potser es poden tocar de què s'han parlat a nivell de mitjans de comunicació, no? Però sí que per mi és molt important tractar-ho des del punt de vista de l'art, en aquest sentit de que jo tinc la llibertat absoluta de decidir com ho enfoco, no? Com tinc el punt de partida i com articulo com tot aquest discurs, perquè sí que crec que puc obrir unes portes i unes preguntes potser més reflexives, més pensades, que fins i tot que a vegades potser m'he trobat que hi ha certa gent que no s'espera, no? Perquè faig que l'espectador, i és una cosa que en els últims projectes he treballat molt i que me n'he donat que és una forma d'arribar molt més a l'espectador, en el meu cas, que és visualment l'entorn és el que és, vull dir, el vídeo aquest que hi ha al Morera, per exemple, és un vídeo que en si el paisatge és preciós, no? I com a espectador tens un aproximament en aquest paisatge de bellesa, però quan comences a llegir, quan comences a veure les diverses capes que té la imatge, quan comences a sentir el so, quan veus el molí, et va canviant una mica com les preguntes que t'estàs fent, no? T'hi has aproximat per devoció a aquella imatge moltes vegades, però quan vas rascant capes et vas fent altres preguntes. Llavors, a mi això és una cosa que em funciona molt, que veig que l'espectador surt dels debats que fem, de taules rodones, d'exposicions o d'alguns fotollibres que he fet, que em diu, hòstia, surto amb més preguntes, cosa que per mi és com assolir un dels objectius, perquè fa que quan estiguin en un entorn semblant a aquest o amb uns condicionants o alguns elements que toquen potser aquests temes, es faci preguntes, no? I s'ho miri diferent. I vegi que al final el que jo estic fotografiant o les peces que estic fent o els textos que hi ha o els documents que hi ha són de coses quotidianes moltes vegades, que tenim al dia a dia però que no prestem atenció, perquè al final dones focus en altres punts, no? Diguéssim. Però a la vegada aquesta proposta teva, el negoci del vent, amb aquesta exposició col·lectiva, està en diàleg amb altres obres, mira, d'Antoni Tàpies, Leandre Cristòfol, Viladot, el Ton Cirera també. Quin sentit té tot plegat? O sigui, la teva proposta té un objectiu molt concret, amb una línia molt marcada, però a la vegada està barrejada amb la combinació. Quin resultat, des del teu punt de vista, té tota aquesta amalgama d'obres de diferents èpoques i de diferents autors i diferents sensibilitats? Realment tenim un missatge final? Sí, de fet, al Pau li vaig demanar que no m'enviés moltes fotos quan estava muntant l'expo per jo tenir una part de sorpresa també, no? Sabia els artistes que eren, però moltes peces no sabia quines exposarien. I a mi, per exemple, em va agradar molt i em va com atrapar fins i tot
veure que s'està tractant el tema que s'està tractant des de disciplines molt diferents, no? Des d'èpoques molt diferents, fins i tot com comentaves, que fa com entendre que és algo que ha sigut recurrent durant molts anys. Vull dir que no és algo nou, que és algo que amb moltes disciplines i èpoques, com deia, s'ha anat reivindicant o s'ha anat com criticant o exposant, no? O preguntant fins i tot, i després que hi ha molts formats de mirar en aquest sentit. Recordo molt una de les últimes peces que hi ha quan fas el recorregut de l'Expo, el Curro Claret, per exemple, no? De totes les caixes, que hosti, crec que, a més, amb el Curro fa poc vam fer una altra exposició col·lectiva i em va fer com molta il·lusió veure a la peça perquè no m'esperava una peça d'aquest estil, per exemple, no? Parlant sobre tot el que estava exposant ell i em va atrapar molt perquè fa que vegis les caixes de fruita, no? Del camp, com de diversos entorns que et genera unes preguntes que potser no te les haguessis generat si no haguessis vist aquella peça, no? Que és una com molt quotidià, justament, la caixa de recollida de fruita o la caixa que et pots trobar a la fruiteria, i que jo crec que a l'haver passat, no? I aquí és una cosa com estudiada pel Pau, òbviament, a l'haver passat abans per altres peces, no? Com la meva, per exemple, o la que tinc al costat del Roc i la Marta, que també et genera com preguntes quan arribes a veure la peça del Curro al final, hosti, te'n generes unes altres que si no haguessis vist les peces al principi segurament no t'haguessin ni arribat al cap, no? Llavors jo crec que ja només el fet de que la gent surti donant importància a uns elements que potser, no? Quan passava per Belltall per baixar cap a la platja, bueno, doncs sí, els molins, i ja està, s'ho pregunta diferent i veu unes connexions amb altres elements que potser no havia detectat, no? Que no està tan allunyat el fet de la caixa amb els molins, no? Que hi ha una línia. I al final tots, més o menys, d'una manera o altra, compartiu la mateixa, diguéssim, la mateixa sensibilitat. Al final no esteu tan lluny uns als altres, no? Completament, completament. Amb mirades, al final, amb el que deia, no? Òbviament, jo tinc molt clar que l'objectivitat no existeix, que tu com a artista, fotògraf, sempre estaràs disparant un enquadre, no? I hi haurà uns elements que no estaràs entrant dins de pla, vull dir, ja només això és una decisió. I després amb les experiències que cadascú hagi viscut. Jo recordo que quan estava filmant la peça, justament el meu poble està com a 40 quilòmetres de Belltall aproximadament, i en aquell moment, en aquella zona, a prop d'Artesa de Segre, hi havia una plaga de conills molt important als camps, que els pagesos estaven tenint molts problemes, i a Belltall no n'hi havia ni un. No? I me'n recordo que és una conversa que jo vaig tenir amb el Pau de com pot ser si he trigat amb cotxe ni mitja hora i allà tenim un problema ara molt gran amb la plaga de conills. No? I era clar, quan et poses a filmar a sota els molins, te n'adones de per què no hi ha conills allà. Bueno, veus que van entrant altres elements que potser tu no tenies ni previstos pel que volies explicar, però que tenen tota la relació directa i que al final veus que acaben estant molt més lligats amb la peça del Curro de les caixes del que podies haver imaginat fins i tot al principi, no? Vull dir, perquè al final no tens plaga de conills, però on hi ha la plaga sí que hi ha plantació de peres i pomes, no? Llavors hi ha com tot un entramat que és molt més dens del que moltes vegades se'ns explica. Cooperativa d'Ivars i secció de crèdit. 110 anys d'agricultors i ramaders dedicats al millor ofici del món, produir aliments. 110 anys contribuint al desenvolupament econòmic i social de les famílies i el nostre entorn rural. Un dels artistes que també participen en aquesta exposició col·lectiva és l'Albert Gusi. L'Albert Gusi és un artista català, castellbisbal, que participa en una peça que es diu Rememorar, que és de l'any 2018, si no m'equivoco. Com encaixa aquest projecte audiovisual que relata un recorregut per un paisatge? Com encaixa dins aquest projecte? Com va arribar, Albert, la proposta de participar en aquesta iniciativa?
D'una banda és la trucada del comissari, no? del Pau Minguet, i de l'altra també el seu risc i el seu repte i l'aposta ferma que han fet des del Museu Morera per una exposició que, hores d'ara, es pot dir clarament que és un referent cultural de totes aquí a Lleida. No? Per tant, i la forma que ha arribat la meva peça aquí és justament un projecte que va néixer, com bé dius, el 2018 en el context de la Diputació d'Osca, a l'Aragó, a partir de recuperar, reviure allò que havia passat en uns pobles de muntanya, concretament al Sobrepuerto, que es diu, on els pastors baixaven a l'hivern el seu bestiar cap a les tierres bajas, que deien ells, no? És a dir, aquesta transhumància de treure els animals de l'alta muntanya en temps d'hivern per baixar-los a les planes amb un clima i amb unes pastures molt més còmodes, molt més dòcils, molt més amigables. No? I que quan arribava la primavera, de nou remuntaven cap a aquests pobles, no? I per tant, tot allò que aquell soroll de les esquelles i els escallots, no? Que de lluny la gent d'Ainyelle i d'altres pobles al Sobrepuerto rememoraven i sentien, no? És dir, ostres, quan de lluny sentien aquelles esquelles, volia dir que els homes tornaven al poble, que el jovent tornava al poble, que el bestiar tornava a les pastures d'allà dalt. No? Doncs aquesta és la idea amb la que vàrem treballar aquest projecte. No sé si has tingut l'oportunitat de poder visitar l'obra, tot el projecte en conjunt de Contrapastoral, Art i Pagesia, el projecte del Museu Morera. Com encaixa això amb obres del Guinovart, del Brossa, d'altres autors clàssics, que tingui tot un cert sentit? No sé si li dones aquest sentit de conjunt a tot el projecte. Sí, exacte. D'una banda, insisteixo en la idea del repte, no? És a dir, que aquí el comissari juga un paper clau, que és aquest de cosir, no? De fusionar la pintura, no? Per exemple, la meva peça està dialogant amb una pintura del segle XIX, si no recordo malament, o principis del XX, no? Però que el conjunt de l'exposició respira i s'explica o batega amb múltiples disciplines, no? Per tant, aquesta aposta de parlar també de la ruralitat des d'una mirada molt oberta, molt generosa, per part de l'art contemporani, dels artistes contemporanis del país, és aquest repte que ha aconseguit el Museu Morera i ha aconseguit sobretot el Pau Minguet. No? I per tant, jo penso que el diàleg és un diàleg que hi és ferm, que és un diàleg seriós, que és un diàleg honest també entre les obres, no? I que per tant fa que el públic o el lector d'aquesta exposició estigui viatjant per tot de propostes i de projectes d'una manera molt agraïda, molt atrevida fins i tot. No? Jo penso que encaixa a la pregunta que em fas, que és el repte que ha aconseguit el comissari, no? I que per tant les obres, malgrat siguin de disciplines diferents, d'idees o procedències diferents, en el seu context, dipositades en aquelles parets del Museu Morera, allò té una potència i té una creativitat i té un missatge que és molt contundent, no? I que penso que ho fa molt rica aquesta exposició. Per tant, jo no hi veig cap mena com t'ho diria, d'incongruència entre que una peça sigui una pintura que sigui, no? I després al costat tinguem una instal·lació, tinguem un vídeo, tinguem una escultura, no? Ostres, justament el que fa això és donar-li una diversitat estupendíssima. Tu has treballat molt amb el món audiovisual, la fotografia, l'audiovisual, per tal de registrar el paisatge des d'una certa perspectiva. Per què utilitzes l'eina de la fotografia i amb quin objectiu trasllades a l'espectador el paisatge que tu recorres? Quin és l'objectiu final que busques, Albert? Mira, d'una banda, la fotografia l'utilitzo perquè és el llenguatge del segle XXI. Avui dia ens comuniquem amb imatges, el nostre entorn són imatges per tot arreu, si ara sortíssim al carrer, si ara el nostre mirem al voltant nostre, segur que trobem imatges, i per tant la imatge és un artefacte comunicatiu, és un llenguatge comunicatiu que està per tot arreu i que per tant és el llenguatge del segle XXI. A mi m'ha interessat molt explicar-me sempre a través de la fotografia, i no només a través de la imatge fixa, sinó també amb la imatge en moviment. Això que veurem o que veiem aquí al Museu Morera és un vídeo. M'interessava de les fotografies i del que jo he recorregut era aquest paisatge, era aquesta gent, era aquesta rememorança, aquest recordar, lligar-lo a través d'un projecte cultural arriscat, no? Perquè era fer pujar unes 400 persones de Baix a Olivant fins a Ainyelle, no? I fer-ho caminant amb uns escallots que, d'alguna manera, aquell paisatge, 50 anys després, recuperaven i retornaven amb una sonoritat que havien perdut. No? Tot
això, clar, per una banda, la sonoritat no la podem documentar visualment, però la podem documentar audiovisualment i, per tant, forma part d'aquest corpus artístic que jo presento aquí. I la fotografia m'interessa moltíssim amb tot, no? Perquè ens perdura, és aquesta finestra oberta que ens queda aquí a la memòria i que, per tant, era l'eina més propera, més fàcil i més comunicativa per jo treballar sobre aquest projecte. Des de la teva perspectiva, l'art, quina missió té davant d'un món rural o un paisatge que es transforma i cada vegada amb una celeritat molt més accentuada? Quina és la missió de l'art en general? És un art que ha de ser un art de bucòlic, de record dels paisatges perduts, o ha de ser un art combatiu, ha de ser un art de denúncia, ha de ser un art de descripció purament impassible? Què ha de fer l'art? Molt bona aquesta, Albert. Doncs mira, no et sabria respondre, però sí que tinc clar que l'art o la cultura en totes les seves diversitats és la millor de les eines per descriure aquest món rural canviant, d'acord? I és també la millor de les eines per deixar-nos portar per artistes, per col·lectius. I és també alhora la millor de les eines perquè des del món rural sapiguem explicar-nos, no? És a dir, que no hi ha cap altra cosa més potent que l'art i la cultura per imaginar-nos mons, per explicar-los de mil maneres, per fer-los entendre de mil i una maneres també diferents, no? És a dir, no tenim altra cosa que l'art i la cultura. Una cultura que ens pot venir de molt enllà, no? Des dels ancestres, i que, per tant, té una potència increïble en el món rural, però al mateix temps una mirada contemporània que ens permeti donar noves mirades a tot això. Jo crec que no hi ha res més que l'art i la cultura per reivindicar també, o reivindicar-nos des del món rural, no? I fer aquest crit, aixecar aquest dit per dir que estem aquí i per dir que el món cultural i el món rural tenen molt en comú i que, per tant, des d'aquesta diversitat, des d'aquesta imaginació, és l'única manera que tenim. És a dir, la política ens ajudarà moltíssim, l'esport ens farà una manera d'arribar-hi, des del medi ambient també, però justament l'art i la cultura ens donen uns esquemes i no ens posen cap límit en res. Per tant, és fantàstica la idea de transmetre a través de la cultura i a través de l'art. Quin és el repte? És grandíssim, no? I quina és la missió? Penso que cadascuna que els col·lectius i que els artistes hi aboquin, no? És a dir, tenim tantes mirades diferents, per exemple, aquí en aquesta exposició, que ens donen aquesta idea diversa, rica, plural, imaginativa, no? Que és això, que és el que estem parlant. A mi no sé si em costa d'entendre que aquest projecte que hi ha hagut al Museu Morera es pugui traslladar en àmbits purament urbans com el de Barcelona o l'àrea metropolitana. Creus que tindria un encaix o té un encaix actualment l'oferta cultural d'aquest tipus a entorns molt urbans? Pensa que Lleida ja és un entorn urbà, no? És a dir, molt més urbà que segurament altres municipis del seu voltant o molt més urbà que altres municipis de la conurbació de Girona, de la conurbació de Tarragona o fins i tot de la de Barcelona, no? I el que és l'altre repte que hi ha aquí és que és un munt de reptes, l'altre repte que hi ha aquí és justament que des del Museu Morera, des de l'organització que hi ha al darrere, siguem capaços i capaces d'explicar-nos en altres indrets, no? En altres comarques, en altres llocs, perquè doncs això, Barcelona penso que està preparadíssima per acollir una exposició com aquesta. I una exposició que està molt ben feta, que està molt ben plantejada, que té uns arguments poderosíssims, que té unes peces artístiques poderosíssimes, que aquesta exposició forma part també del conjunt de molts museus que han cedit obres aquí a Lleida, no? Per tant, que el viatge de retorn sigui d'una altra manera o sigui el mateix, no? Però que pugui plantar llavor a d'altres llocs del país és el que hauria de ser. I si fóssim un país civilitzat amb ganes de donar-nos a conèixer entre els uns i els altres, aquesta exposició de la contrapastoral hauria d'estar programada durant 5 anys per viatjar per tot Catalunya i per dels països catalans. Veurem com evoluciona, doncs. No, és que justament crec molt en aquesta cosa que la cultura i l'art ens han de permetre explicar-nos el món des de mil maneres diferents, no? I que des del món rural també és un món ple de creativitat, no? I ple de màgia i ple d'oportunitats. El que potser, des del món metropolità, a vegades no som capaços de tenir clares aquestes eines, no? I que passant al món rural ens sembla que qui sap què. No, és que realment del món rural, de la muntanya, ens baixa la creativitat, ens baixa la modernor, ens baixa la cosa contemporània, no? És a dir, pensem en un Verdaguer, per exemple, o en d'altri, no? Ens porten de dalt dels cims tota aquesta modernor amb la poesia, amb la pintura. Doncs actualment això està passant també i ens hem de treure aquesta mena de vergonyeta i dir no, estan passant coses molt potents i estan passant al món rural. Som rurals.
Traginadores és una instal·lació d'imatges fetes l'any 2021 per Isabel Banal, en què es veuen les seves pròpies cames ficades dins de recipients molt vinculats al món rural. Una cistella, una galleda, una caixa de fruita. Isabel, quin és el missatge d'aquestes imatges tan poc convencionals? La idea seria, d'origen, era una mica un homenatge a les dones del camp, que jo soc també de l'àmbit rural, soc d'un poble de la Garrotxa, de Castellfollit de la Roca, on sempre també havia vist totes les dones de pagès i del poble carregant i sostenint molt el funcionament de les masies, també. I llavors tenia aquesta ganes de fer això i ve de tot un treball que jo estic fent o he fet sobre figures carregades, sobre aquesta idea de que sempre carreguem coses, traginem coses. I llavors vaig voler fer aquesta... És una imatge absurda, perquè és com autoportar-te, que és com impossible. Jo feia tota la força per intentar aixecar la galleda o aixecar el cove, però evidentment és una imatge absurda, és un impossible, a la vegada que penso que tots, evidentment, ens autoportem, no? És una perspectiva sobre el món rural, però també sobre el feminisme. Vull dir, aquí hi ha dos arguments que van sempre agafats de la mà, sobretot. Sí. De fet, inevitablement, penso que surt la meva condició de dona i preocupada per les condicions de la dona i per tant, feminista, i també els meus orígens, els meus orígens rurals. Vull dir que surten aquests dos vessants que estan dins el meu món i dins les meves preocupacions. Hi ha dos elements que estan utilitzats per captar l'atenció de l'espectador o del visitant de l'obra, del museu. Un és la utilització d'aquesta absurditat que em comentaves. Realment utilitzem l'absurd per captar l'atenció o és una altra intencionalitat? No deixa de ser una metàfora, que l'art juga molt amb metàfores, que una cosa diu el que diu però en diu moltes més, no? I jo penso que cadascú... que les obres, jo sempre, que soc professora a la Massana, penso que no tenen una sola lectura ni s'han d'endevinar què volia dir l'artista, sinó una mica com interpel·la cadascú, no? Jo penso que la gent es pot sentir interpel·lada. No ho feia per cridar l'atenció, ho feia com un gest això més metafòric de que sempre anem carregats i que també ens portem a nosaltres. Vull dir que anava més per aquí, sí. I el fet de portar una motxilla a nosaltres, no? O el de anar carregats... Exacte, que això sempre es fa dir, no? És una metàfora fàcil, quina motxilla que carrega, no? Vull dir que no deixa de ser una metàfora propera, no? La càrrega en sentit figurat i en sentit real, no? Perquè la gent de camp, evidentment, carrega totes les collites, tot el que hagi de fer, però la gent a ciutat no para d'anar carregada a comprar absurdament l'aigua i no sé quantes coses, no? I utilitzes un segon element, que és el format. Són una mena de, no sé si ho descric bé, però unes caixes amb il·luminació interna, diguéssim. Sí, caixes de llum, se'n diuen caixes de llum. Caixes de llum que projecten la llum cap enfora per veure la imatge com si fos gairebé una pantalla de televisió. És un mètode que, per mi, des del meu punt de vista, està molt allunyat del que seria el món purament rural. És com una dicotomia, està fet intencionadament també aquest format. La veritat és que jo vaig ser la primera sorpresa, em vaig fer una altra abans, que també va ser una caixa de llum, que eren un pont de pessebre entre els meus peus, i jo molt sorpresa perquè jo sempre faig servir elements naturals i soc molt austera, i pedres i branques i troncs i llavors, i a mica a mica ha anat sortint la idea d'imatges i podia ser una imatge fotogràfica, és una imatge fotogràfica, de fet. Vam treballar amb un fotògraf d'aquí Lleida, en Jordi Pou, vull dir que podia ser una imatge, i la vaig imprimir com a fotografia primer, vull dir, però li passava alguna cosa, i al convertir-lo en caixa de llum, com tu dius, que pot semblar un vídeo, pot semblar una televisió, la llum vibra, no? La llum té una vibració i llavors, d'alguna manera, semblen vives les figures, sembla que estiguin fent l'acció, saps? Una foto és molt parat, és un instant capturat. I aquí, com que la llum té una mínima vibració i l'ull la capta, és interessant que sembla que hi hagi l'atenció, saps? I això em va interessar, i per això les vaig fer en caixes de llum, vull dir que va ser aquesta la decisió, que funcionaven més vives. Estan a tamany real, també, o sigui, la senalla, la galleda, la caixa de fruita, el cove, estan fets exactament, estan reproduïts a tamany real, cosa que també m'interessava. I situats en un pla també real, diguéssim, al terra, estan col·locats a terra. Sí, a terra.
Sí, sí. Aquest projecte col·lectiu contrapastoral està pensat, com diu el títol, com una contraproposta a la visió tradicional del món rural. No sé si estàs d'acord amb aquest titular. Realment s'aconsegueix l'objectiu de remoure consciències amb aquest projecte del Museu Morera? Jo em sembla que el que fa és intentar fer una lectura, perquè aprofita obres de totes les èpoques i llavors hi ha les més pastorals, d'alguna manera, i després hi ha les contemporànies que intenten fer una mirada nova, a vegades més crítica, a vegades més realista fins i tot, perquè és veritat que la natura, jo que també vinc de la Garrotxa, que és l'àmbit de la pintura de l'Escola d'Olot, que és una escola que fins fa poc els pintors anaven reproduint escenes bucòliques, el ramat de xais, el carro, els cavalls o el que sigui, quan ara el que s'haurien de pintar són cosetxadores i tractors. Vull dir que, llavors, d'alguna manera, penso que juga amb tota... fa com un recorregut. Fa com un recorregut, perquè la sala on estic jo, que és tot el tema de la pròpia persones, les pagesies, hi ha fotos de pagesos reals, meravelloses, hi ha escultura de l'idealitzament del pastor, que sigui, i després hi ha aquestes altres lectures, com la del currículum, per posar en absurd el món urbà i el rural, o la meva, vull dir que jo crec que ha fet un recorregut. Jo, de fet, a en Pau li vaig dir que jo estava molt contenta que m'introduís en aquesta, que d'alguna manera aquesta meva peça, que ha estat exposada a altres llocs, quasi que esperava una exposició amb aquesta temàtica. I aquest diàleg funciona? Aquest diàleg tan contraposat? Per mi sí, per mi es complementa. No és un tema de confrontacions, sinó és de suma, perquè si nosaltres fem això és perquè abans els altres artistes han fet l'altre. Entenc. Saps? Jo crec que mai, per més que vulguis trencar o ser original etimològicament ve d'origen. Per tant, jo sempre amb molt respecte em miro la pintura de paisatges, em miro tot l'altre, vull dir que som una suma. I jo crec que està ben vist barrejar-ho, sí. Per mi sí. I per acabar, no sé si Traginadores ha estat amb altres sales, segurament que sí, però dic, no sé fins a quin punt l'entorn és el mateix que el del Museu Morera, que està en una ciutat amb una sensibilitat pel món rural molt més elevada que una ciutat com Barcelona. Creus que això funcionaria, aquest projecte i la teva obra, i combinada amb la resta d'obres, aquest llenguatge i aquest objectiu en una ciutat com Barcelona o Madrid, on la visió del món rural és molt diferent que la que tenim a Lleida? Evidentment que reverbera diferent. Aquesta meva peça ha estat exposada a Mollet i després i a Barcelona, a la galeria que treballo jo, Chiquita Room, i evidentment és una altra manera, és com fer evident o portar un món que aquí es desconeix més o està ple de tòpics, la ciutat. Vull dir que, evidentment, a Lleida és un encaix perfecte, meravellós, perquè el seu entorn és aquest. Vull dir que, de fet, també vaig exposar per primera vegada, però sense caixes de llum, més com a teles impreses, en una cabana amb una casa de pagès a la Garrotxa, que allà tenia tot el sentit, saps? Amb unes cites que es feien que es deien Bianyal. Vull dir que tenia molt sentit. I aquesta peça, justament, la va comprar la col·lecció nacional de la Generalitat. Vull dir que ara és una peça que està en mans de la Generalitat i està bé. Penso que està bé que la col·lecció nacional tingui obres que recordi que Catalunya és més rural que industrial. Cal més art i pagesia en el món purament urbà perquè la gent ho entengui o és una missió impossible? No hi ha res impossible. Jo penso que s'ha de fer, que s'ha d'intentar aquesta exposició. Podria rodar perfectament i fer visible precisament aquestes coses, això, a altres ciutats. Vull dir que jo crec que sempre es pot fer pedagogia en aquest sentit i sempre acompanyat també de xerrades, de visites, saps? Jo penso que l'art contemporani, sí, i tots aquests diàlegs, val la pena donar la mà perquè la gent s'hi vagi posant, perquè l'educació que rebem primària i secundària amb art deixa molt que desitjar i llavors per això ens frustrem tant mirant peces, perquè no les entenem, diem que no les entenem, que no és veritat, però ens falta. Llavors sí, jo podria funcionar a molts llocs i jo penso que seria necessari que es veiés a molts llocs, sí. L'art i la pagesia no estan, de fet, tan lluny l'un de l'altre. Són dos aspectes de l'expressió humana, dos àmbits molt precaritzats i tractats sovint amb injustícia. Dos espais que s'han ara agermanat per una causa comuna, per reivindicar-se de forma conjunta, per fer un cop de puny contra les desigualtats, els desequilibris i el menyspreu.
L'exposició del Museu Morera és un intent perquè artistes i pagesos, agafats a la mà, posin d'una vegada per totes una mica d'ordre i de sentit al batibull actual que està malmetent la nostra condició humana. I ara, el Marc Freixinet. Bueno, ja ho veieu. Pintures, quadros, música, diferents rames artístiques per ensenyar com és el món rural als urbanites. Bé, us diré una cosa, quan era petit, estudi fèiem religió. Sabeu què fèiem a religió? Pintar i colorear. No vaig aprendre mai res. Però és que voleu que pensen els urbanites del món rural mirant quadros i música? No res. Jo he pensat una cosa. Abans hi havia el servicio militar obligatorio. Vulgarment dit la mili. Doncs jo faria alguna cosa semblant i faria que els urbanites, com a mínim, un any de la seva vida l'haguessin de passar al poble. Sembla molt surrealista, però uns quants dies a poble i aprendre'n. Vinga, va, salut! Som Rurals, un podcast produït pel grup Som Garrigues. Amb la primavera arriba la floració i la pol·linització, essencial per a la vida i el nostre camp. Per això, la Generalitat de Catalunya impulsa el Pla d'Acció de la Mel per reforçar el sector i posar en valor la qualitat de les mels catalanes. Entre les mesures destacades hi ha la creació de la marca de mel d'apicultors i apicultores de Catalunya, un segell que garanteix origen, traçabilitat i frescor. A més, aquest any neixen els Premis Nacionals de les Mels Catalanes com a reconeixement a l'excel·lència en la producció de les mels a Catalunya. Generalitat de Catalunya, el govern de tothom.